Què tal, com esteu? Benvinguts al Finet i pel mig. Ja ho sabeu, és el programa de TAC12 de la Televisió Pública del Camp de Tarragona que repassa cada setmana l'actualitat del món casteller. Avui fem un finet especial. És el número 200, el 200 des de que va néixer aquell 28 de juny de 2010. Fem la desena temporada d'aquest Finet i pel mig. I és especial per moltes coses. Pel fet aquest, perquè és el número 200, però també és especial perquè avui farem el sorteig de Sant Magí, ja tenim aquí les boles preparades, perquè a més avui farem tertúlia des del Nomad Festival de Riudecols, el restaurant Sol Ric està al Nomad Festival, i allà estarà l'Àlex Alonso fent tertúlia, i perquè avui estan amb nosaltres els representants de les quatre colles de la ciutat de Tarragona, i ens agrada especialment un programa com aquest, el 200, celebrar-lo amb ells. I amb l'Aina Mallol, evidentment. Com estàs, Aina? Benvinguda. També, mira, aquí, igualment. Bé, no? Sí, s'ha passat ràpid, aquests 200. T'aviso també que entre les coses que veurem avui, avui no tenim les seccions habituals, m'ha dit l'Àlex que posarà algunes de les imatges de la història del Finet. Ho he perquè ho està preparant. Jo només ho deixo aquí. Pues mira. I segur que acabarem pagant tots. Serà emocionant, sí. Ja m'ho veig venir, que acabarem pagant tots. Finet i pel mig número 200. Per cert, que avui hem posat aquesta etiqueta, aquest hashtag diferent, Finet200, per si voleu també enviar-nos un missatge de felicitació per aquests 200 programes. L'etiqueta, el coixinet, Finet200. Saludem ja els convidats, perquè us dèiem, avui no tenim les seccions habituals del programa. No començarem allò de buscar el castell de la jornada o la declaració de la jornada o la imatge de la jornada, sinó que saludarem ja els convidats. Començant per l'Oriol Falguera, que és el segon cap de colla dels Xiquets de Tarragona. Com estàs, Oriol? Benvingut. Bona tarda i enhorabona per aquests 200 programes. Gràcies, Oriol. Moltes gràcies. Escolta'm, ganes de Sant Magí, tot i que teniu moltes coses. Totes les colles teniu encara moltes coses, però amb ganes de Sant Magí o no? Sí, sempre hi ha ganes de Sant Magí. És el patró. Nosaltres, per molt que estiguem aquí baix a l'Ajuntament, és la part alta, és casa nostra, i moltes ganes de Sant Magí, sí. Escolta, et dic que teniu moltes coses perquè encara per Sant Magí queden un parell d'assajos, queda una actuació, encara queda. Sí, tenim el dimarts l'assaig, dijous anem a Ferran, a la Festa Major de Ferran, i divendres tenim l'assaig especial a les Cols. Molt bé. Sí que tres. Per sort, tot i que hi hagi tot això, avui ens explicaràs què fareu fil per randa als Xiquets de Tarragona. Bé, donarem algunes pinzellades. Al seu costat hi ha el Gorka Bertran, que és el cap de colla de la Jove de Tarragona. Com estàs, Gorka? Benvingut. Molt bé, bona tarda i felicitats per les 10 temporades. Molt bé, no cal que ho diguis perquè tu surts després, si no m'equivoco. Però és igual, moltes gràcies, Gorka, que sempre s'agraeix. No res. Sempre s'agraeix que ens felicitin. Per què enganyar-nos? Escolta, Gorka, vosaltres fins i tot una mica més. Sí, tenim dues diades, dos assaigs normals i l'assaig post-Sant Roc. Per tant, sí, una mica carregats anem. I el que quedarà també del mes d'agost. Escolta, amb ganes també, Gorka, de Sant Magí. Evidentment, com bé ha dit, és la segona festa major nostra, no? És una diada molt maca, un emplaçament preciós, i tenim moltes ganes de fer-ho molt bé. El Gorka també serà protagonista, igual que l'Oriol avui del Finet i pel mig, i a l'altre costat, els Xiquets del Serrallo, amb un dels seus caps de colla, que és el Nil Martínez. Com estàs, Nil? Benvingut. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Nil, per estar avui amb nosaltres. Vosaltres no teniu tant, però també teniu encara coses fins a arribar el dia de Sant Magí, també amb una actuació pel mig. Bé, tenim una actuació molt important per nosaltres, que és la Canonja, que és una plaça que ens agrada molt anar i on sempre ens va molt bé per estrenar nous castells i fer també, perquè no, un pre de Sant Magí. Ep, espera, per estrenar nous castells? Sí. O sigui, hi haurà estrena a la Canonja? Ja podem dir-ho? Bé. És que l'Aina preparant... A veure si ara em desmuntareu tot el xiringuito aquí. No, espera, que ara vas tu, Aina, i expliques això de les estrenes. Podria haver-hi estrena? Podria haver-hi estrena, per què no? Val. I després ens expliques també tot allò de Sant Magí. I tant. Sí, així m'agrada. Dintre de lo que es pugui. Val. No, si ja ho coneixem, si ja ho coneixem, això. I al seu costat el David Lobo, que és el cap de colla dels castellers de Sant Bri Sant Pau. Com estàs, David? Benvingut. Hola, bona tarda. No et perdis tu també el final del programa. Aquí ho deixo. Els 200 programes els hem fet tots plegats, eh? Sí, i tu, és igual, després ja ho veureu, després ja ho veureu. El David ja el veureu en una altra faceta. David, també teniu vosaltres un pre-Sant Magí amb assajos, sobretot, que us centreu en això, i aneu a visitar la Jove al Cos del Bou. Sí, per nosaltres aquests dies, clarament el punt àlgid és el dia de Sant Magí, però el camí fins a arribar-hi també pot ser molt apassionant, tant pels assaigs que ens queden com el propi Sant Roc, que està marcat en vermell al calendari. Està marcat en vermell, això ja t'ho pregunto d'arrencada, hi haurà l'estrena, si no passa res, del Pilar de Set en Folre al Cos del Bou, eh? És la intenció, sí. És la intenció. O sigui, Aina, és que si no anem així ja no... Sí, no està bé. Així que vam ràpid, el programa. Clar, no, però ja és això, perquè anem... Ja ho treus tot, Carles. Clar, això. El que no hi serà és per Sant Magí. No pas. No, completament descartat. Completament descartat, molt bé.
Aina, arriba el moment de fer l'operú. En comptes de preguntar a les colles avui, escolteu-me, com heu viscut l'inici de temporada, quina nota us poseu, què és el que falta, què no, hem dit, si a l'Aina, la profe Mallol, li hem demanat, escolta'm, fes l'1x1, l'1x1 de les colles de Tarragona. I ho farem també per ordre, seguirem aquest ordre, i per tant, Aina, l'1x1 d'aquest inici de temporada dels xiquets de Tarragona. Primer de tot, deixeu-me dir que això és un petit marrón que m'ha encomanat el Carles, i jo he recollit amablement, així que... amb tot el carinyo del món. Ai, ja. Començo, ja. Oriol. Us vaig a dir una cosa. Jo crec que estareu els quatre d'acord en un 98% de les coses. 98%. Jo ho deixo aquí. Vinga, va. Comencem. Xiquets de Tarragona. El castell estrella d'aquesta temporada, que és el castell que heu fet més, és el 3 de 8. No sé si això pot ser indicatiu de que el 3 de 9 en folre realment és a prop. Hi ha un altre castell, que és el 4 de 8, que sí que us ha donat algun altre problema, ja que heu carregat dos vegades enguany. Però el que queda clar és que hi ha un parell d'assignatures pendents importants. Una, sens dubte, és el 5 de 8, amb fins i tot 5 intents desmuntats, realment una estadística sorprenent. I el 2 de 7, un castell que havíeu acostumat a dominar, que enguany només heu fet dos vegades. No sé si això també demostra que queden 10 hores pendents, sobretot de cara al 2 de 8 en folre. Per tant, entre el 3 de 9, el 5 de 8 i aquest futurible 2 de 8, estan tota la feina que els hi queda als xiquets de Tarragona. Què, Oriol, sí o no? Te'n deixes un per allà al mig, però... Una assignatura pendent, encara. Bé, us deixo un castell per allà al mig, però bueno, estem... Digues, digues. Estem provant, bueno, estem... És igual, estem provant. Estem provant, ah. L'altre castell de nou. Que és el 7 de 8, suposo. Ah, el 7 de 8, val, molt bé, 7 de 8. Bueno, tampoc no... És que el 7 de 8 no li agrada massa, per això no li ha dit. No ho diguis així, però és un... No, que és un castell que també és important. No em diguis que no estàs d'acord. Sí, clar, sí. L'Oriol ho ha dit en moltes ocasions i en moltes diades on hem desmuntat el 5 de 8, que el 5 de 8 se'ns ha travessat enguany. Si bueno, heu vingut a veure alguns assajos, veieu que els 5 de 8 que fem als assajos no tenen res a veure amb els 5 de 8 que portem a plaça. Tots sabem que l'efecte plaça afecta molt el castell i així s'ha demostrat, com bé has dit, i no ens n'amaguem amb 5 intents desmuntats de 5 de 8. També et dic que jo els cantava tots, i ja et dic que prefereixo 5 intents desmuntats que una llenya. Sí, això és veritat, eh? Important no caure, eh? I el 2 també és un punt d'assignatura pendent? El 2 també, ara Constantí vam portar una alineació diferent de la que portàvem a Sant Joan, igualment va estar nervioset, enguany ens està costant un pèl el 2, i sí, no ens n'amaguem, i és una assignatura molt pendent, i més per una colla com la nostra, que és, bueno, és un castell insígnia. No ho diguis, perquè després ho preguntarem. Quan fem el sorteig, que agafeu la boleta, ho preguntaré. Però a una setmana vista, els xiquets de Tarragona tenen clar quin és el seu programa per Sant Magí? Clar al 100%? El 100% no. Però bastant clar. Bastant clar, sí. Bé, molt bé. Després ho repassem amb l'Oriol Falguera, segon cap de colla dels xiquets de Tarragona. L'1x1 de la jove de Tarragona, Aina. Vinga, jove de Tarragona, castell estrella d'aquesta temporada, el castell que més han fet és el 5 de 8. Això... podria ser normal en una jove de Tarragona. A aquest castell també se li afegeix el 3 de 9 que han fet fins a 7 vegades. Però a tots ells hi ha una característica especial i és que segurament diria que no n'han fet gairebé cap igual. Tots han sigut diferents, cosa que també denota que hi ha hagut molt de moviment i que segurament això també els ha permès avançar-se al gamma extra, que és el 9 de 8. No? Aquest rodatge de tantes peces doncs segurament ha fet que el primer gamma extra en arribar sigui aquest 9 de 8. Assignatures pendents? El 4 de 9 en folre. Un castell que sí que han fet, però que els hi ha donat molts problemes enguany a la jove de Tarragona. I si hi ha castells per somiar, segurament apunten cap al 5 de 9, el 4 de 9 en folre i el pilar de 8. Aquests serien una mica els castells somni per jugar. Però aquí hi ha un apartat extra de gamma extra particular per la jove de Tarragona, que és aquest 2 de 8 en folre, que tot just hem vist fa uns dies, que ha donat molta feina i que si s'ha de convertir en un 2 de 9 en algun moment, doncs encara li queda molta feina. Sí o no? Sí, no, bé. 2 de 8 en folre es pot convertir en un 2 de 9, crec que sense masses problemes, en quan vulguem, vist que si som capaços de treballar-lo com el treballem, hem de poder-ho fer. No crec que vagi molt pitjor allà dalt, vull dir que a veure, és que no... Està ben vist. No, però sí, els números són els que són, hem fet molts canvis i això ens ha fet potser anar un pèl més lent en algun gamma extra del que havíem fet altres anys, però com bé has dit, avançar amb el 9 de 8, i ara doncs toca apretar amb aquests castells que s'ha dit i amb algun més que no ha sortit.
Que no ha sortit a la llista de l'Aina. No, però bueno, això ho deixem, és més bonic. No, home, però l'hem dit, el 7 de 8, ara has de dir-ho, també. No, el 3 de 10. 3 de 10. Molt bé. Apunto, també. Una cosa, tu tens clar quan va el 3 de 10, Gorka? O sigui, el calendari teu, tens clar, va aquest dia? Nosaltres tenim clar quins assajos va, sí. I els assajos marcaran si ens arriba o no ens arriba en aquest mes d'agost. Val. A tu t'agradaria tirar-lo durant el mes d'agost? Sí, clar. I tu tens clar quina seria la plaça on has de tirar el 3 de 10? No, jo crec que ho marcarà molt, molt, molt com va l'assaig. Val. Una pregunta. Si el 3 de 10 estigués preparat al Catllà, podria anar al Catllà? Però això ho vam parlar en el programa de si el recuperem, en un d'aquests 200 programes vam parlar sobre això. Un d'aquests 200? No, si no, si ens n'anava parlant molt. Però clar, com van evolucionant les setmanes, és allò... Castells, quan els tens, els aprofites. Però els has de tenir. Mentre no els tens, no pots marcar-li una data. Doncs així ens quedem amb... Vale, està bé. Sí, no, no, amb aquest dubte, amb aquesta incertesa. Doncs... El Gorka té clar... L'1 per 1 estava molt bé. El Gorka té clar el programa del dia de Sant Magí al 100%? No. No, no el té clar. No. Val. L'1 per 1 dels Xiquets del Serrallo. Aina. Som-hi, va. Xiquets del Serrallo, castell estrella, 3 de 7. És el castell que heu fet més vegades enguany, que heu aprofitat sobretot per baixar de pes. Heu baixat molts quilos i heu aprofitat també per fer canvis de canalla. Això ens va deixar un regal de prova en forma de 3 de 8 que vam veure tots, realment espectaculars. Els altres dos castells importants per vosaltres, el 4 de 7 amb el Pilar i el 3 de 7 amb el Pilar, els heu fet dues vegades cada un i segurament també prendran protagonisme aquest mes d'agost. Assignatures pendents? N'hi ha bastantes. De fet, vosaltres fins i tot les heu dibuixat. El 5 de 7, el 7 de 7, el 2 de 7 i posats a somiar aquest 3 de 8 i aquest Pilar de 6. Sí o no? Totalment d'acord. Sí. Sí, sí, sí. Vull dir, ho has dit tu mateixa. Les hem dibuixat en un cartell i nosaltres ens anem marcant objectius i els anem completant i els anirem actualitzant. Mm. Llavors, una curiositat, però, Nil, teníeu previst que anés una mica més avançat? O sigui, que no us quedessin tantes assignatures pendents, aquestes alçades? Home, clar, sí. Per ser francs, el 5 de 7, en aquestes altures, en altres temporades, ja havia sortit a Sant Joan, i si no havia vingut a Sant Pere, si no havia estat a la Verge del Carme. Sí, és cert, però sí que també és cert que, com deies abans, estem baixant molts quilos, estem rodant nova canalla, canalla passada que era abans enxaneta, cotxadora, ara està baixant els pisos de dosos, llavors creiem que aquesta que s'està fent poc, en un procés de 2 anys, que és a llarga durada, no ens veiem naltros. Vull dir, naltros venim per quedar-nos 2 anys, clar. Si ens deixa la colla. Sí, home, sí. Llavors, la forma de... una tècnica amb una forma diferent d'organitzar-nos. Llavors creiem que aquests passets que van sumant també per un, per què no, per un futur, arribar a un 5 de 7, un Sant Pere, un Sant Joan, una Verge del Carme, com en els altres anys, però està clar que calia una renovació. Ara que em miro les assignatures pendents, a la Canonja van un d'aquests? Bueno, és la intenció. Nosaltres llegirem aquesta setmana com estan els assajos i sé que és molt tòpic. És un tòpic... No, no, però és la realitat. Una frase de cap de colla. Però s'entén, s'entén. És un tòpic, escolta això, però està claríssim que hem de llegir com està aquests dos assajos la colla. Llavors... Nil, tens clar el programa de Sant Magí, dels Xiquets del Serrallo, el tens clar al 100%? No, no, ni al 50%. Ni al 50%? No, hem de fer una lectura molt profunda a l'equip tècnic. Déu-n'hi-do. Vull dir, estem en un punt on aquests dos assajos fan més, no?, que potser 2 mesos o 3 de pretemporada, de temporada inicial. Anem al Sant Pere Sant Pau. L'1 per 1 del Sant Pere Sant Pau, castellers de Sant Pere Sant Pau. L'1 per 1, el castell que han fet més... Sant Pere i Sant Pau enguany, el seu castell estrella és el 4 de 7 amb el Pilar. L'han fet 14 vegades, juntament amb altres dos grans castells, com serien el 2 de 7 i el Pilar de 6. Són dos castells dels que heu fet més. Tot això ens dona pistes de cap on somien Sant Pere i Sant Pau, que és el 4 de 8 amb el Pilar, el 2 de 8 amb Folre i el Pilar de 7. Assignatures pendents no en puc dir gaires, la veritat, però crec que hi ha una cosa que és més mental que física o tècnica, i és que Sant Pere i Sant Pau s'ha d'enfrontar de nou a la plaça de les Cols. Crec que en pleno el 15, no, de debò, realment la lectura és aquesta, ja m'he enfocat doncs, aquests trams de temporada, volent treballar el 4 amb l'agulla per sobre d'altres castells, sí que el 5 de 7 ha anat
doncs, rodant-se en múltiples formats, però no ha acabat d'agafar una de les prioritats dintre del nostre ideals ara per ara. I després, doncs, evidentment, el que per nosaltres ens ha donat tantes alegries com és el 2 de 7, i que tanmateix, doncs, ara es postula com un dels futuribles per aquest possible Sant Magí, per aquest Sant Magí. I després, doncs, el Pilar, bueno, ja no cal evidenciar lo estimat que és per nosaltres, i tanmateix, doncs, les alegries i motivacions que ens comporta. David, tu tens clar el programa de Sant Magí 100% dels castells de Sant Pere i Sant Pau? No pas. Tampoc, eh? No molt pas. Bé. No, o sigui, és un èxit, això, avui, eh? És un èxit tremendo. No ho tens clar, tampoc? No. 100% no, eh? No. Bueno, sí, tens clar que no hi ha Pilar de 7 en folre. Sí, sí. Això sí. Sí. Com bé ha dit l'Aina de Colofó, tenim una part mental molt dura el dia de Sant Magí, que és tornar a enfrontar-nos en aquesta plaça amb el format de Sant Magí, perquè ja hem fet, doncs, un petit sucedani, val, per veure com anaven aquestes emocions, i de fet, doncs, crec que va ser un gran dissipador de tensió aquell dia per poder afrontar Sant Magí, doncs, com a mínim amb el cap una mica més serè i amb la intenció, doncs, d'anar per feina. Doncs és l'1 per 1 amb el comentari dels 4 responsables avui de les colles de Tarragona. No perdrem més temps i anirem al tema, al sorteig. I ho farem per ordre d'antiguitat, perquè l'any passat va començar per ordre d'antiguitat a l'inversa, va començar el David traient bola. Per tant, l'Oriol serà el primer que traurà bola. Oriol, en tens 4 per triar, tu mateix. Aquí ho tens. L'agafes, t'asseus, pots remenar, podeu fer el que vulgueu. T'asseus, sí. I ara ja pots obrir-la directament. I així veurem. El número que surti és el número que serà, eh? Hem demanat les boles a la UEFA per... Sí, no, són de l'Ajuntament, eh? Gràcies a l'Ajuntament que ens les ha cedit, eh? I aquest serà el lloc d'actuació dels Xiquets de Tarragona. A veure què treu l'Oriol. Molt bé. O sigui, només per aquesta reacció... Ensenyeu que no ho hem vist. Has d'ensenyar allà, aquella... Em sona molt a número 4, no sé per què, em sona molt. Oriol, segur que t'està esperant ja l'Oriol Pairó a la colla, eh? Els Xiquets de Tarragona seran els 4. Gorka. Molt bé. Hi ha hagut cert alleujament als altres... Ja no hi era el 4, ja. Ara em sortirà el 3, per haver xerrances. Ja està tothom molt tranquil. Bé, bastant tranquil. A veure... El 2. Doncs la jove serà la segona a la diada. I ens queda, espero que quadri després en els papers. Nil, és el teu torn. Han quedat 2 i, David, a tu et quedarà la que et quedarà. Una serà la que et quedarà. Nil, hi veurem. O els Xiquets del Serralló seran els primers o seran els tercers? Perquè ja sabem que la jove és segona i els Xiquets de Tarragona seran els quarts. Veurem. El Nil, quin número treu? Doncs els primers. Xiquets del Serralló obriran plaça i... David, tens la responsabilitat que això quadri. Remena. Si no... Espero que quadri. Tens la responsabilitat que això quadri, David. Oh, aquesta responsabilitat ja és molt menor, que no pas la... Hauria de sortir el 3. M'heu fet sortir tercer, vale, està bé, però... Molt bé, l'any passat vau ser quarts, eh? Molt bé, doncs tercers. Sant Pere i Sant Pau seran els tercers. Insistim, l'ordre d'actuació, diada de Sant Magí, dilluns 19 d'agost, 12 del migdia, en directe a TAC12, ho podreu veure aquesta diada. Xiquets del Serrallo, colla jove, Xiquets de Tarragona, castellers de Sant Pere i Sant Pau i Xiquets de Tarragona. Ens queda una última pregunta i la farem molt ràpida. Oriol, 3 de 9, 5 de 8, 2 de 8, són les intencions, o 7 de 8, tu parlaves abans? Sí, el castell de 9 està clar que havia de sortir. Abans ell deia que quan tens un castell l'has de treure. Nosaltres... com que malauradament no teníem de què acompanyar-lo, l'hem hagut de guardar, el 3 de 9 anirà per Sant Magí, i llavors intentarem acompanyar-lo d'un o dos castells de 8 i mig. De 8 i mig. Que seria el 5 de 8, està en cartera o no? El 5 de 8 ha d'anar. Ha d'anar, eh? Molt bé. I després, o 2 o 7, podria ser. Podria anar per aquí. I si podem tirar un altre 8 i mig, sí. Un altre? Si podem acompanyar el 5 de 8, un altre 8 i mig, sí. Correcte. Gorka, què vol fer la jove? Doncs repetir el 9 de 8, que és un castell que ja hem fet enguany, intentar poder-ho acompanyar d'un o de dos castells més de gama extra. Un és el 5 de 9 en folre. Un és el 5 de 9 en folre i l'altre veurem si és el gran gama extra que diu l'Aina o veurem si ens arriba algun castell o no ens arriba i fem un tercer castell. 4 amb l'agulla està també? 4 amb l'agulla està també, estem treballant. L'únic que la plaça potser no és l'ideal per les peculiaritats de la plaça en si. Pilar de 8 hi va? Pilar de 8 no crec que hi vagi. No crec que hi vagi. Serrallo, ho tens clar? Bé, deies que tenies menys clar, però evidentment 5 de 7 ha d'anar...
Ha d'anar, està clar que ha d'anar. 7 de 7 hauria d'anar, segurament. Pues la gent no l'hem treballat aquesta temporada gaire. Ah, pues mira, pues no, treu-lo dels deures. Aina, treu-lo dels deures. Sí, sí. 2 de 7. 2 de 7, fins l'últim moment, l'hem d'assajar i hem de notar sensacions, i si està, també anirà. 5 de 7, 2 de 7. Hi haurà el castell de 8? Bueno, vull dir, nosaltres animem fins al final, fins divendres, i després farem la lectura. Vull dir, no ens amaguem, l'hem ensenyat a plaça, si algú es vol passar pels assajos el veurà, que el treballem de valent, i per què no, escolta, si també arriba, no descartem res. La prioritat està en les altres, però... La prioritat està un 5 de 7, i per què no el 2 de 7 arribar, i si no, tenim temporada encara. Molt bé. David, sempre Sant Pau, 2 de 8 hi va, el 3 de 8 hi va, falta el tercer. Bueno, has dit el 3 de 8, potser es pot canviar per un altre i tanmateix canviar-se aquests per un altre, val? Però... No, sí, és que... La qüestió és desmuntar-te la teoria, Carles. Són tres castells que estan més enllà del 2 de 8, val? Que són els dos bàsics i el 4 amb l'agulla, però ara per ara el 4 amb el pilar, el 4 amb l'agulla, per no causar-vos més problemes, val? Encara ha de passar per l'examen d'aquests últims assaigs, que per cert, doncs, encara... mostra unes carències amb l'encaix de pinya i fins que no es resolguin no sortirà, per suposat. Per tant, o és 2, 3, 4 de 8 o intentar col·locar per un dels dos bàsics de 8 el 4 de 8 amb l'agulla. Molt bé. I el pilar de 6, sí. El de 6, sí, eh? Molt bé. Doncs ja està, les indanyos. Has apuntat tot, Aina? Ho tinc. Sí? Oriol, Gorka, Nil, David, gràcies als quatre per haver-nos acompanyat. Apreteu de valent, últims assajos, la gent sobretot, aneu a les colles, tota aquella gent que encara no s'hagi posat la camisa, que tingui dubtes, ui, és que encara no hi he anat, aneu-hi, queden assajos, dos assajos a cada colla, algunes colles una diada, algunes colles tenen dues actuacions, és el moment perquè arriba Sant Magí, que és una diada gran per les quatre colles de la ciutat de Tarragona. Molta sort als quatre, de veritat, i gràcies per haver-nos acompanyat avui. Aina, tu has fet una cosa per tancar aquest primer bloc, que és anar a la plaça de les Cols. Tu vas anar a la plaça del Blat a fer un racó de la tècnica de la plaça del Blat i ara has anat a fer un racó de la tècnica de la plaça de les Cols, és veritat? El Gorka va dir que té cosetes la de les Cols i també metro i nivell en mà he anat a la plaça de les Cols. Doncs som-hi. Som a la plaça de les Cols, una altra de les grans places complicades del món casteller. És per això que hem vingut fins aquí, per medir aquesta plaça, per veure-la pendent i saber si realment és tan complicat fer castells aquí. 4,92. Aquest és l'espai sense obstacles que té el lloc on fan gairebé totes les colles els seus castells. Doncs 2,46 és el centre exacte on la majoria de colles quadren el seu castell, aprofitant aquesta zona per encabir els seus baixos i a partir d'aquí fer les estructures. Cap al carrer Major la pendent és superior, mentre que cap aquí és una mica menor. Així que, si han de triar, segurament avancen més cap a les escales que cap al carrer Major. Queda clar, doncs, veient el desnivell d'aquesta plaça, que volent salvar aquestes diferències, el que fan les colles és intentar actuar totes al mateix lloc, al lloc on hi ha menys pendent i està més pla. És per això que aquesta plaça té la particularitat que totes les colles es mouen al mateix punt i, per tant, es van intercanviant les posicions. Doncs, a més, a aquesta plaça se li suma que quan es fan castells molt amples, fins i tot hem arribat a hagut de treure alguns dels obstacles que té, com la farola d'aquesta façana. És el cas del 9 de 8 de la Jove de Tarragona, que, com que ocupava tant de volum, vam veure que hi havia obstacles que els podien impedir o perjudicar en l'execució d'aquest castell. A més, també té una altra particularitat, i és que fer pilars en aquesta plaça és molt complicat, ja que els pilars acostumen a mirar a les escales, plenes de gent, i a la catedral. Tenim el punt de referència molt, molt llunyà. És per això que aquesta plaça, sens dubte, és una de les més complicades del món casteller. Clar, els encaraments en aquesta plaça són
potser menys il·lògics, ja que segurament el lògic seria agafar els castells cap a la pendent, on hi ha més amplada, doncs no, el que es fa, especialment amb el 5 de 8 o el 5 de 9, és encarar la rengla agafant l'amplada del carrer. I amb el Pilar, un altre detall, una vegada el Pilar va mirar a aquesta façana. Doncs deixem de bandejar la Diada de Sant Magí. Recordeu, serà el pròxim dilluns a partir de les 12 del migdia a la plaça de les Cols i la podreu seguir en directe aquí a TAC12. Avui fem un programa especial, el número 200 del Finet i pel Mig, però no oblidem l'actualitat. La fem habitualment en començar el programa, però Aina, no podem deixar de parlar potser de la diada més important del cap de setmana, que ha estat la Diada de Llorenç. Sí, una diada que ens va deixar moltes coses interessants i que repassem tot seguit. En el darrer cap de setmana de treva castellera, abans de l'esclat de la segona quinzena d'agost, amb les diades com la Bisbal, Sant Magí, el Catllà o Sant Fèlix, entre d'altres, la Diada de Llorenç del Penedès, amb els castells de 9 pisos de la Jove de Tarragona i les Joves de Valls, ha estat el més destacat del cap de setmana. En aquesta, els de la camisa lila van obrir la primera ronda amb un 5 de 8 que hauria de pujar un pis més a la plaça de les Cols el proper dilluns per la segona intentar una estructura inèdita en guany pels del cos del bou, un 2 de 8 amb folre treballat al límit, però que finalment van poder sumar el ventall de castells d'aquesta temporada. A la tercera ronda va arribar el castell de 9 pisos en forma d'un 3 de 9 amb folre cada cop més solvent. Van tancar l'actuació amb el segon pilar de 7 folrat del curs. És una diada que ja venim cada any, que intentem fer els màxims que puguem cada temporada i a més doncs, volíem també treballar castells com el 5 de 8, volíem estrenar el 2 de 8, per tant contents. El 2 molt remenat, però per ser la primera temporada doncs, contents i poder fer el 3 de 9 aquí, poder acabar amb el pilar de 7, doncs sortim molt contents de la diada. De la seva banda, la Jove va optar per obrir ja plaça amb el 3 de 9 amb folre, el 8è de la temporada vermella, que va donar pas a un 5 de 8 que no es va trobar còmode en cap moment, tant que es va acabar trencant poc després de la carregada. A la tercera ronda, els de Francesc Ramon van optar per un valor segur aquesta temporada, com el 3 de 8 amb el Pilar, per tancar la seva actuació amb l'espadat de 6. Hem ensopegat amb el 5 de 8. És una llàstima perquè és un castell que volíem, bueno, que volem, vaja, tirar més amunt. Bé, haurem de treballar amb aquest 5 de 8 a veure què és el que ha passat. El de la resta de castells també massa treballats, així com a Firagós va anar tot molt bé, aquests hem hagut de treballar. Bueno, esperem que sigui només avui i que el dijous a la Bisbal tornem a fer. La diada la van completar uns nens del Vendrell que van sumar la segona clàssica de 8 del curs. Doncs déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, Aina, la Diada de Lloret, alguns castells especialment treballadets, eh? Sí, bastant, amb molta feina, que alguns em guardaré i crec que repassarem en algun racó de la tècnica o en alguna d'aquests anàlisis que a mi m'agrada fer. Déu-n'hi-do, eh? Això és el que va passar en aquesta Diada de Llorenç, amb les Joves de Valls, la Jove de Tarragona i també els nens del Vendrell. Com dèiem, és la diada que hi ha hagut més important d'aquest cap de setmana i l'hem volgut repassar en aquesta peça tancada. Però ara també, posant-li una miqueta de música, volem recordar que és el que va passar la setmana passada a Valls, a la plaça del Blat, pel Firagost.
Això va ser la setmana passada, dimecres passat, a la plaça del Blat, Firagós, déu-n'hi-do, la Colla Vella, juntant per primera vegada en la seva història aquests tres castells, i home, destaca també el 4 de 9 de les joves, i que ens comencés a ensenyar el Pilar de 8. Sí, jo crec que va ser una gran actuació per les dues colles, la Vella sublim amb aquest pòquer de castells, i llavors una colla joves que va ambicionar el Pilar de 8. I li va faltar una miqueta. Veurem, si pròximament té diades una altra vegada de prestigi, aquesta colla joves torna a provar aquest Pilar de 8 amb folre i manilles, que en aquesta ocasió es va quedar en un intent desmuntat. L'actualitat també dels últims dies ens obliga a parlar del concurs de castells 2020, perquè ja sabem que hi haurà novetats en l'edició d'aquesta pròxima temporada, aquest pròxim any del 2020. Aina, així a grans trets és... Els castells de 10 tornaran a valdre més que els castells sense folre i es deixa de banda aquella normativa on només comptava un castell carregat. Per tant, això també es deixa de banda. Sí, carregats i descarregats passaran a comptar per igual, és a dir, tots puntuaran i seran els castells més grans els que acabin conformant doncs, els tres millors castells i després els castells de 10 tornen a agafar protagonisme. Doncs fem una cosa, per explicar-ho tot, perquè ho sapigueu tot, per si algú encara no s'ha enterat, tot i que s'ha creat un gran debat al voltant d'aquesta nova normativa del concurs de castells, us hem preparat una peça on us detallem tot, absolutament tot, del que s'ha decidit durant les últimes setmanes en aquesta comissió assessora del concurs de castells. Dos anys després dels canvis en la taula de puntuacions del concurs de castells, que van crear un gran debat en el món casteller, amb la nova norma de puntuar només un castell carregat de cada colla i el canvi de puntuacions entre els castells de 10 pisos i els dos grans sense folre, donant més valor a aquests dos darrers, ara la comissió assessora ha decidit fer marxa enrere i tornar a les normes vigents en el concurs de l'any 2016. D'aquesta manera, les colles podran completar el seu programa de tres millors castells per determinar la seva puntuació final al certamen amb un, dos o fins i tot tres castells només carregats. Com ja passava abans del canvi de norma que es va dur a terme el 2017, just ara fa dos anys. Cal dir que en la passada edició del concurs, l'any 2018, només una colla de les 42 participants va veure com un castell carregat sumava 0 punts a la classificació final, els castellers de Sabadell, que van carregar els dos castells de 9 bàsics. D'altra banda, els castells de 10 pisos tornaran a sumar més punts que el 4 de 9 i el 2 de 8 desfolrats, tal com passava també fins a l'edició del 2016. Ara fa dos anys es va justificar el canvi de puntuació per la tendència dels darrers anys, sobretot el 2016, quan es van veure 15 castells de 10 descarregats per només 6 entre els dos desfolrats. Una tendència que ara ha canviat en els dos darrers anys, quan s'han descarregat 19 castells desfolrats per només 6 castells de 10 pisos. Un canvi aprovat per àmplia majoria, amb 11 vots favorables de 17 possibles. Un nou canvi que les colles que volen guanyar el concurs ja tenen en consideració per d'aquí dos anys. Conscients que podria ser que el que es va decidir el 2016 es canviés el 2018, i sembla que així serà, per tant, bueno, ens haurem d'espavilar i intentar treballar, no? L'any passat vam deixar una mica pels castells nets, no ho podem treballar tot, doncs enguany haurem de començar a treballar una mica perquè l'any que ve puguem estar una mica més potencials amb manilles. Una comissió assessora que també ha votat un possible canvi de valor entre el 3 de 9 i el 4 de 9 amb folre, amb la possibilitat de donar més valor al segon per sobre del primer. Un canvi que va ser desestimat per àmplia majoria amb 15 de 17 vots en contra. Tots aquests canvis seran vigents a partir del proper 1 de setembre, quan comenci a comptar la classificació per al concurs del 2020. Concurs 2020, en parlarem, en parlarem perquè queden molts mesos, moltes històries, hi haurà roda de premsa segur i n'haurem de parlar molt, s'ha creat debat, hi ha tertúlia, això és bonic, si el debat sempre és respectuós i amable, doncs millor que millor, que això és el que ens agrada més, que siguin debats respectuosos i amables. Concurs de castells, però insistim que en parlarem i molt. És l'hora de la tertúlia, Aina. Ara haurem d'agafar el cotxe tu i jo. Sí? Sí. Anem lluny. Sí, perquè anirem al Nomad Festival. Avui la tertúlia, amb el restaurant Sol Ric, la instal·lem al Nomad Festival, a Riudecols. Allí està l'Àlex, amb una tertúlia de luxe, amb quatre ex-cap de colla dels últims anys, que segur que ens oferiran una gran tertúlia. Serà d'aquí una estoneta i nosaltres marxem cap allà, ens afegirem al programa i així tancarem aquest número 200 especial del Finet i pel mig. A més, hi ha una cosa molt xula, que alguns caps de colla, Aina, ens han volgut felicitar pels 200 programes. Això és molt bonic. No els hem fet nosaltres dos, els 200. L'Àlex sí que els ha fet tots, però nosaltres no. Bé, gairebé tots l'Àlex. Però alguns caps de colla del nostre territori han volgut felicitar el Finet i pel mig. Felicitacions i al Nomad Festival a Riudecols, amb el restaurant Sol Ric, una tertúlia de luxe. És d'agrair que una televisió local de la zona es dediqui a algo tan nostrat com són els castells i, òbviament, si són 200, 300 o 400, doncs crec que és positiu per tots.
Moltes felicitats a Finet pel Mig pels seus 200 programes. Felicitats des del xiquet de Serrallo a Finet pel Mig pels 200 programes. Enhorabona i ojalà no puguem fer 200 més. Enhorabona Finet pel Mig per aquests 200 programes i per tots els que han de vindre encara. Moltes felicitats per aquests 200 programes i per aquests 10 anys. Esperem seguir gaudint durant molt de temps més d'aquest Finet pel Mig, el millor programa de castells del món casteller. Felicitats. Feia unes setmanes que us anàvem dient volem fer alguna cosa especial el dia 12 perquè complim els 200 programes del Finet pel Mig i estem enmig de la desena temporada del programa. I això és el que teníem preparat. Volíem fer una tertúlia amb persones que han estat importants a les colles grans del Camp de Tarragona, a les dues colles de Valls i a les dues colles grans de la ciutat de Tarragona. I qui millor que alguns dels seus caps de colla més notoris durant aquests 10 anys. Nosaltres, amb els amics del Sorric, hem vingut aquí al Festival Nòmad i des d'aquí us oferim aquesta tertúlia amb aquests quatre convidats de luxe, com deia el Carles abans, que tenim avui al Finet i Malmuts. Començo per la meva esquerra, Roger Peiró, ex-cap de colla dels Xiquets de Tarragona, benvingut. Bona tarda, gràcies. Jordi Sentits, ex-cap de colla de la Jove de Tarragona, benvingut. Molt bé, moltes gràcies. Helena Llagostera, ex-cap de colla de les Joves de Valls, benvinguda. Moltes gràcies. I Manuel Urbano, ex-cap de colla de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, benvingut. Moltes gràcies. Hem volgut reunir-vos aquí, els quatre. Ja sabem que normalment no esteu en moltes tertúlies periodístiques, tot i que segur que algú us apreta per venir, perquè apretem molt els periodistes, però volíem reunir-vos per poder parlar amb vosaltres com ha evolucionat el món casteller, com han estat les vivències del món casteller en els últims 10 anys, que són els que ha estat al Finet i pel Mig, aquí, en directe, a la televisió pública del Camp de Tarragona. I per aquí començo. Com veieu que ha canviat aquest món casteller des d'aquell 2010 que començava el Finet i pel Mig i que crec que, per sort nostra, per sort del Finet i pel Mig, hem viscut uns 10 anys d'un dels grans moments, si no el millor moment del món casteller en la seva història. Però això ha comportat una sèrie de canvis. No sé com els heu vist vosaltres, com vivíeu els castells abans del 2010, perquè tots ja estàveu molt, molt implicats, des de molt abans del 2010, i com els heu viscut durant aquests 10 anys. Manel, obres. Bueno, jo perquè no estic més a prop, eh? Sí, cap problema. No, bueno, jo puc parlar dels... estic parlant, ara pensava, no, el que fèiem el 2009, 2010, com estava la colla, hi havia el Javi Pena cap de colla, i com vivíem la colla, i durant aquests 10 anys, doncs, que he estat 6 al capdavant de la colla, vaig començar d'una manera i vam acabar d'una altra, no? A nivell d'exigència castellera moltes places, a nivell d'assaig molt més alt, a nivell de mitjans de comunicació també, doncs, com a cap de colla, va haver-hi temps, sobretot cap allà al 2016, doncs que era difícil tenir una tarda lliure quan no tenies un assaig, quan no teníeu un programa a vosaltres, una ràdio, era un nivell molt alt. No sé si ara també estem en un moment així alt, no? Però jo recordo aquells del 2016 sobretot, moltíssimes televisions, documentals i molta feina, diguem-ne, fora de la colla. És el que dèiem, el món casteller ha evolucionat, la figura del cap de colla, Jordi, també ha evolucionat, i de quina manera? Bueno, sí, jo crec que els caps de colla s'han hagut d'anar adaptant als canvis del món casteller i a la vegada han estat protagonistes d'aquests canvis, no? Perquè en aquests 10 anys el que s'ha vist és tot aquest canvi en la cultura de l'assaig, ja molt comentat, no? Que, bueno, que jo crec que al final tots ens hi hem anat veient abocats, perquè si t'apreta el del costat, tu acabes apretant, el que amb altres colles els hi funciona, tu també ho vols fer, o ho vols millorar, o ho vols... amb la qual cosa, doncs clar, hi han hagut uns canvis amb el disseny d'assajos, amb el nostre cas, jo veig, d'aquests 10 últims anys, el número de proves que fèiem i els que estem fent ara. Jo he viscut 3 anys de cap de colla en aquesta evolució, però que ha seguit després, o sigui, això ha estat un fins a arribar al punt actual que sembla que estem arribant a un punt de saturació, no? General, que potser ens haurem de resituar tots en veure fins a quin punt podem aguantar aquest ritme que portàvem aquests últims 4, 5, 6, 7 anys. Roger. Sí, bueno, hi ha hagut com una espècie de procés com de professionalització, no? Entre moltes cometes, però el que deia el Manel, no? El cap de colla pràcticament era una feina a temps parcial, per dir-ho d'alguna manera, quan no t'ocupava hores de la teva feina estàndard, no? Jo també vaig estar 6 anys i la funció al principi era una i va acabar sent una
altra molt diferent, no? A més, amb la repercussió, jo crec que hi ha la variable aquesta del patrimoni de la humanitat, també va fer que molt els mitjans de comunicació fixessin el focus sobre el món casteller, els llenguatges van canviar, les tècniques van canviar, la pressió va canviar, l'ambició va canviar. Jo crec que han sigut uns anys molt macos, però també una mica insostenibles a nivell de l'exigència que suposa per un casteller ras fer aquests castells tan grans que hem arribat a fer, i a molts nivells és possible que la modernitat ens hagi de fer un replantejament. No? Helena, tu ets la que fa més temps que no ets cap de colla dels quatre, per tant, no sé si vas arribar a viure tot això que deia, per exemple, el Manel, de pressió externa a més de la colla. Bueno, jo vaig tenir bastant, no pressió, però molt mediàtic pel fet de ser dona, no? Llavors tenia moltes entrevistes, moltes coses, però bueno, això no va influenciar res amb el tema de cap de colla. No? Jo crec que el que no hi he viscut, que ara ha evolucionat i que ha fet canviar moltíssim el món dels castells, jo crec que són dues coses, la xarxa i la tecnologia. En aquell moment no tenies tecnologia, havies, doncs, no sabies els ensajos, quanta gent disposaries, de qui disposaries, i anaves sempre una miqueta a cegues, no? Llavors arribaves a l'assaig i anaves, tot i que portaves una planificació, doncs anaves modificant segons la gent, quan t'arribava, la quantitat de gent que tenies. Ara amb la tecnologia pots ja dies abans saber la quantitat de gent que tindràs, els castellers de tronc que tindràs que et fallaran, i et permet ja, doncs, planificar molt més l'assaig, i això repercuteix a poder fer unes proves molt més àgils, moltes més proves. I la xarxa és un canvi brutal, no? Vull dir que amb el meu temps inimaginable fer un pilar de 6 o pilar de 7 descarregat, un 2 de 8 sense folre descarregat a l'assaig, no? És inimaginable sense la xarxa avui en dia, no? També. Vull dir que, i poder fer aquestes proves abans de sortir a la plaça és el que et dona molta més garantia de poder després afrontar aquests castells, no? Dic, jo aquests dos canvis, que els envejo, no? Hagués pogut trobar o hagués pogut tenir també aquestes coses, doncs les coses també serien molt diferents, hauria actuat segurament diferent. Dic, és un gran avenç per totes les colles. El tema xarxa, jo crec que ja vosaltres ja el vau començar a tenir molt. El tema tecnologia, el tema de saber abans quines proves podràs fer, perquè més o menys amb un cert marge d'error, la gent que tindràs, tant un assaig com una actuació, tenc que això... vist en perspectiva, us hagués encantat a tots tenir-ho. Sí, jo el tema xarxa, sí, nosaltres teníem una xarxa ja feta l'any 2000, així una mica més rudimentària, i vam apostar i vam fer una inversió en una xarxa mòbil, que això van tenir garanties. El tema tecnològic, tot i que a la colla hi havia molta gent darrere meu que implantés aquests temes, jo em va semblar sempre, ja ho farà el que vingui, no? Ho vaig deixar una mica de banda. M'agradava molt... vaig tindre la sort, doncs, que la gent estava molt connectada i no tenia por de ser poca gent a l'assaig. Mai vaig deixar de fer proves per poca gent a l'assaig, per l'ambientillo que es va crear i el bon ambient que hi havia. I el que sí que és veritat és que la feinada, o el que a mi m'agradava i era bonic de l'assaig, era part de les proves que tenies pensades de fer, llegir l'assaig, no? Els moments de més afluència de gent, els moments de fes un peron, deixo 5 minuts, aquests petits imprevistos que la gent de la colla veia que no era sempre l'assaig igual, no? Era una mica diferent, no sabien per on sortiria jo, a vegades els hi feia un bonus al final, saps? Els hi feia així una mica que no ho tinguessin molt mantenir planificat. Intenció, eh? Sí, els hi feia així que tinguessin algo diferent a l'assaig. El millor i el pitjor d'aquesta evolució que ha tingut el món casteller per vosaltres, suposo que el millor seran els resultats, perquè evidentment el que hem vist és espectacular. No sé què és el que creieu que és el millor de tota l'evolució que hem fet i què és allò que potser ens hem deixat pel camí o potser hauríem de millorar. Jo tinc clar el dolent, però potser millor comencem per el bo, no? Va, comencem. Jo estic molt en la línia del Manel. A mi la tecnologia crec que ens ajuda en coses, però crec que hi ha un punt de desnaturalització, d'improvisació. Els castells no deixen de ser una cosa irregular. La gent no està dissenyada per anar un damunt dels altres, amb la qual cosa hi ha d'haver un punt de bogeria, mínim, però la tecnologia i l'accés d'informació pels caps de colla, jo crec que pot ser contraproduent si et perds una mica en la imatge global. No? Jo a vegades veig les colles molt pendents de la tecnologia i m'atreviria a dir un punt massa, entre cometes. No? A vegades tinc la sensació de que no deixa el libre albedrío aquell de sensació, de decidir a última hora si sí o si no.
tinc la sensació que la tecnologia mal usada ens pot encursar una mica, no? Això té un contrapunt, que és que té mil virtuts, no? Però jo, a nivell romàntic purista, trobo que si només ens guiem per la introducció de novetats i d'aquests matisos, l'essència està en risc, sí. Jordi, tu t'hagués agradat tenir una PDA que et diu les alçades de cada castell són aquestes i amb aquests castellers que tindràs avui podràs quadrar l'alçada aquí ja només apretant un botó, com home, hem vist. Jo sóc bastant quadriculat i això m'agrada. Sóc bastant quadriculat i això m'agrada, però home, sí que entenc el que diuen ells, però també entenc que, o sigui, poder planificar nosaltres, de fet, ja intentàvem, en certa manera, planificar els assajos tot el possible, i per tant, haver tingut més coses controlades ens hauria anat bé. Nosaltres, en el seu moment, fèiem una taula d'Excel amb les proves, i també el dia, l'estona abans de l'assaig, conforme t'anava avisant no sé qui que no venia, estaves canviant, la llista que anaves canviant una prova a una altra, i clar, això, doncs, si tecnològicament està facilitat, doncs el que passa que això et dona una habilitat també, eh? Sí. Et dona un ritme i una capacitat d'improvisar que després és la necessita, sí o no? Espectacular, perquè a vegades et feies canvis molt forçats perquè en una última hora li quedàvem en un torn o no li donàvem festa de bombers i... Bombers, la colla ve dels bombers. Sí, vam tenir una època dels bombers i molts d'aquests canvis que tu no tenies pensats ni per casualitat, doncs anava molt bé i quedava com una virtut del cap de colla. O sigui, quina encertada has fet avui, Manel, no? Quan havia sigut un mer tetris de quadrar les peces. Sí, no, i una miqueta el que deia ell, no? També, vull dir, la tecnologia, jo dic, és perfecta o és no perfecta, és molt bona, però també s'ha de saber no perdre l'essència del contacte amb el casteller també, del cap de colla casteller i tot això, no? Que a vegades potser s'estira una miqueta més de WhatsApp, vindràs així, abans eren trucades, que vindràs, vinga, va, la paraula... Ho tenies més fàcil per convèncer que vingués. Era en paraula, era potser una trucada, una visita, alguna cosa, però era de cara a cara o de veu a veu, no? Els típics copets a l'esquena, vindràs. Ara ho tens. Queda molt fred, perquè has de donar un okay, una indicació... Un emoticono. Un emoticono. Vols dir que no vindràs? Sí, això també s'ha de saber gestionar una miqueta, no? Saber fins on pots utilitzar les tecnologies, i quan has de també això, un copet a l'esquena, una trucada, una visita també. Això és el puntet negatiu. Els camps de colla, la sensació és que cada cop hi ha equips més grans dintre de les coses, la sensació de dir, cada cop hi ha més supàries i la supària de la supària, i al final hi ha una tècnica de, en les colles grans, de 80 persones, estic inventant la xifra, fins i tot hi ha cocaps de colla, ara. Tot això fa perdre una mica el valor del cap de colla o no? O el cap de colla al final sempre acabarà sent el que marca la decisió final, creieu? En el meu cas, jo m'escoltava molta gent, els que tenia a prop, però sempre decidia molt amb una o dues persones, no? Llavors, jo entenc que cadascú, depèn de la seva forma de ser, és més obert a diversificar. Jo era molt d'estar, no? Estava des del disseny de la samarreta fins al hashtag que s'havia de posar al Twitter, i estava molt al damunt de tot, i potser és un dels motius pels quals al cap de 6 anys ja no dones l'abast, no? Al cap de 6 anys, Manel. 6 anys són molts anys. Sí, però així com jo, això, la feina de delegar coses importants, que per mi eren importants, m'acostava molt. Llavors, el tracte era molt directe. Ara que parlava això, jo recordo tindre papers a casa amb els torns de la Kellogg's, dels gent que treballa als tallers, dels bombers, per quadrar, perquè era complicat, no? Però reconec que això ha anat canviant i que ara, doncs, al fer equips hi ha molta més gent implicada, però també aquests equips han de saber transmetre el que tu vols transmetre, no? Si tu transmetes blanc i arriba gris, ja no. A mi m'agrada molt transmetre directament, i a vegades amb tants intermediaris es perd una mica el missatge. Tu no podries ser cocap de colla, Manel? Bueno, jo vaig estar ajudant, he estat ajudant a... Però no, cocap de colla. Cocap de colla, no. Hi ha dues persones que es diuen cap de colla, que això és ara una cosa que n'hi ha. Que es porta. Tu podries ser, Jordi, o no, un cap de colla? Tu t'hi veig una mica més que el Manel, potser. Bueno, jo sempre he dit que jo el treball en equip hi crec molt, i de fet jo crec que gairebé tot ho vaig compartir sempre molt, sobretot amb els que vam estar durant els meus anys i els anteriors, que som tres, sobretot, que vam compartir moltíssim.
Però a veure, al final la figura del cap de colla només pot ser una. Bueno, o jo ho entenc així, perquè hi ha un moment determinat que hi ha una decisió que tu t'escoltaràs a les altres dues o tres persones amb qui tu més confiïs, però al final el que diu això o això altre... Ha d'haver-hi un. És un. Hi ha la mítica frase, la solitud del cap de colla, no? Sí, tens uns grans equips, però quan has de decidir si 4 o 3... Aquell moment a plaça que tothom et mira, tu. Sí, i si l'encertes ets el... Ni que tu decideixis perquè dius, no, és que si ho pensa aquells altres és que l'encerten, doncs ja, pam, per aquí, no? Suposo que el fet del ser cap de colla és una manera d'intentar solucionar sobre la marxa el que parlàvem abans, no? La sobredosi aquesta d'exigència, d'exposició a mitjans externs... Suposo que trobar una figura que fa o que intenti fer la mateixa feina que tu et dona com el doble d'oportunitats, de temps i també de repartir el desgast, no? Suposo, vull entendre que és això. Altra cosa és que per caràcter potser un dels dos s'acaba imposant a nivell intern o vés a saber com estan repartides les funcions, no? Jo tampoc podria ser cap de colla. Tu tampoc podries ser. Helena, tu compartiries més o no? No, jo és una miqueta això, no? Al final el qui té l'última decisió doncs és el cap de colla, no? O sigui que pots tenir un grup al voltant, un segons caps de colla, un segon cap de colla de confiança, doncs que t'ajudi en moments difícils, no? Però al final el que ha de ser cap de colla, decisió en aquells moments crítics importants, doncs és un, no? I ara llavors està molt bé això, grans, molt grups amb un cap i aquest cap que sigui el que té la relació amb el cap de colla, no? Si et fixes, al final a la majoria de colles ha passat que amb qui molts caps de colla han tingut confiança, al final és el que li han fet l'espanteta per dir, i ara tu, però jo estic aquí amb tu, saps? Vull dir, i no sé, la nostra colla, per exemple, els últims anys hi ha hagut bastant de relleu amb gent que han estat dins dels equips tècnics, que han anat visquent tot el que es cou dins d'un equip tècnic, i en un moment determinat un d'ells pues, fa el pas. No? És agafar experiència, també, vull dir, vas agafant experiència. Et dona la sensació més que els excaps de colla com a mínim el primer any després està molt, molt a prop també del cap de colla. No sé si és aquesta sensació que tinc. Bueno, és una sensació potser perquè hi hagi hagut, almenys ha coincidit els últims anys, que els que hem estat al capdavant com a caps de colla hem tingut entre nosaltres bon rotllo, però tècnicament hem estat al costat però per donar el copet a l'esquena, però no per res més, vull dir, perquè al final també saps quan ets cap de colla que, home, que et marqui molt el qui ha estat, si no és que el tens dins de l'equip tècnic, que a vegades també pot passar. Però no, jo crec que no és bo. O sigui que és bo que al final cadascú li dongui la seva, no sé, la seva manera de veure les coses i el seu tarannà a la colla. Parlàvem d'allò, ets l'últim que pren la decisió, tens tot allò. Com es deixa això? Perquè hi ha un any, o vosaltres dos durant 6 anys, Jordi em sembla ser 3 anys, finalment, i Helena tu vas ser 2. Clar, durant 2, 3, 6 anys, tu ets el que pren l'última decisió, tu ets el que ho controles tot, el que tens els horaris de la Kellogg's, el que ho té tot, i hi ha un dia que ho deixes de tenir. Com es porta això? La meva situació va ser, doncs, circumstància familiar, personal, doncs, que dius, bueno, ja he estirat potser prou, doncs, frenem una miqueta, no? Tot i així, no he deixat mai d'anar a la colla, no? Sempre, doncs, que m'han necessitat, amb equips de canalla, amb el que sigui, doncs, sempre he donat un cop de mà, sense arribar a entrar als grups, però saben que estic allí pel que faci falta, no? Ja dic, la meva qüestió va ser purament familiar, que va tallar. Els que vau estar 6 anys, com es viu el dia, el primer dia de la següent temporada, que arribes allà i tu ja no ets el qui ho controla tot? Qui remena? Bueno, qui remena? En el meu cas, una mica com deia el Jordi, vaig creure que posar-me al costat de l'Albert o seria, després de 6 anys davant de la colla, seria una mica contraproduent, no? Llavors em vaig posar a un altre costat, ell va fer la tècnica, amb molt bona relació, demanant moltes vegades consell i amb moltes coses, i perquè realment ell me va ajudar aquells 6 anys, i va estar molt bé. La meva part, el que passa que hi ha molta gent de la colla que no ho sabia, no? Però abans de ser cap de colla no ho era, no? És a dir, jo he tornat a fer el que feia abans, doncs d'anar amb més ganes que ningú a l'assaig, a posar-me les pinyes quan no ets... Mira, a vegades me demanen coses per mirar la qüestió tècnica i tal, però normalment és a ser un casteller més, a intentar fer-ho bé per pujar els castells, a estar allà amb moltes ganes, a encoratjar els companys i a ser un més de la colla. Que jo crec que una de les dificultats que a la meva colla hi ha hagut
o veig a la resta de colles és saber trobar el teu paper després de ser cap de colla, no? Saps que quan la teva opinió compta molt, a vegades t'has de mossegar molt la llengua perquè el que dius tu es pot com es magnifica, llavors aquests anys estan molt callat i molt per la feina i deixant una mica de banda les decisions tècniques, perquè el teu pes durant tants anys de la colla és que si tu, molta gent te mira, creus que fem bé, no? I només amb els teus gestos ja pots pensar, no? Llavors, en aquest cas l'Albert també molt encertadament ha triat molt bé i ha escoltat molt bé i per tant la meva feina ha sigut fer el que feia abans de ser cap de colla. Des del punt de vista professional s'ha de dir que amb l'Urbano l'any següent, sobretot, a no ser cap de colla, per exemple, amb els mitjans, intentaves no sortir. Sí, no, per no condicionar, precisament. Sí, sí, per no i realment avui estic aquí amb vosaltres i crec que des que vaig deixar de cap de colla no hi ha estat cap programa de televisió. I a les places, els que estem de peu de plaça, ho sabem que hi ha... Diguem, Manel, segurament no. Millor buscar-ne un altre. Sí. Roger, tu també vas estar 6 anys. Clar, aquí tenim 3 excaps de colla que tenen una peculiaritat, que és que continuen sent importants castellers de tronc a les seves colles, cosa que tu no ho eres. No, tampoc ho era abans. No ho eres abans, ja. No ho eres abans. No ho eres abans. No és que se m'hagi degradat. No és que després de cap de colla van dir ja no tornaràs a pujar, sinó que ja no era el teu paper dintre de la colla. No sé, com ho has portat tot? El Manel jo crec que ha parlat d'una de les dues parts. De part, com gestiones tu la teva imatge i el teu encaix. No? Hi ha una altra part que és interna, que la sap cadascú. A mi particularment m'ha costat perquè tu estàs acostumat a diades amb molta pressió, a prendre moltes decisions durant una setmana, 80, 100, 200 decisions a temporada alta, a dedicar-li moltíssimes hores, i acabes tenint com un enganxe, això, hi ha un vincle. Si realment t'agrada la funció, acabes passant-ho bé, no? I suposo que hi ha un punt d'adrenalina, un punt d'addicció a tot aquest tema, no? I això sí que jo particularment ho he enyorat després, no? Tu saps que s'ha acabat el teu moment, que el teu cicle és clos i que has de deixar pas a idees noves, a sang nova, que tu t'has d'apartar perquè el discurs està viciat, són moltes decisions preses ja, però tens com el síndrome aquell del membre fantasma, no? Tu segueixes sent cap de colla dins teu, no? I quan arribes a casa després d'un assaig, penses coses i dius, me cago en Déu, o la diada, jo hagués fet això, altre. Costa una mica. La veritat és que costa una mica, i suposo que tots aquí hem fet castells molts anys, i el criteri que tu t'has format com a casteller, després el ser cap de colla es magnifica, no? I tornar a serenar els ànims i és difícil, és una gestió complicada. Ja anem, ens estem, o sigui, anem molt avançats a la tertúlia, només un parell o tres de cosetes més. Helena, tu vas començar un camí que era ser la primera dona cap de colla, diríem que gairebé a la zona tradicional, i sobretot a les colles grans de la zona tradicional segur, però gairebé a la zona tradicional, i és un camí que no ha acabat de quallar a la zona tradicional. Estem parlant del Camp de Tarragona, al Penedès, Xicots de Vilafranca, va haver-hi l'Aina, ara a Xiquets de Reus hi ha una co-cap de colla, però poc més. No sé si, tu deies abans, jo vaig tenir un punt mediàtic de que la gent em venia a buscar perquè era una cosa que no havia passat mai. No sé com ho has vist i si creies que això obriria una porta encara més gran de la que s'ha obert, sí, que en equips tècnics no ha passat. Jo creia que sí, bueno, creia que sí. Cadascú doncs, et trobes al moment que et trobes, a la situació que et trobes, no? Però jo crec que hi ha moltes noies, dones preparades per ser caps de colla, no? Llavors és dins de les mateixes colles que acabin de confiar en elles. Vull dir, no hi ha cap raó que no puguin per ser. Perquè a la zona no tradicional passa, que n'hi ha, i a la zona tradicional no. Som més a l'antiga encara, Costa, ja tenim moltes coses, idees de fa molts anys i costa fer aquest canvi. S'està canviant molt el pas de la dona en totes les posicions, però això falta encara fer el pas de... Suposo que també són moltes hores que hi has de dedicar, molta exigència tens, tot i que cada vegada els homes participen més a les feines de casa i tot això, vulguis no, les dones seguim estirant, ja dic, tinc les parelles que també col·laboren ja. Però bueno, encara queda una miqueta aquest rol general de les dones, més la feina de la feina, la feina de casa i a més la feina dels castells, no? Són tres coses, no?
i costa fer... Costa. I encara costa superar aquesta barrera. A Tarragona tindrem alguna cap de colla? Sí, algun moment arribarà. Pot ser, però jo crec que al final les colles són una mica el reflex de la societat i al final també dones directives d'empreses, també n'hi ha moltes menys, probablement per a tots aquests temes que explica. I dones directives de colles també. A Tarragona totes les colles han tingut com a mínim una presidenta. Hem tingut presidenta, hem tingut caps de pinya, ara en tenim una i ja n'havíem tingut una altra dona. Per tant, suposo que és qüestió de temps que un dia surti una dona que sigui cap de colla, de la colla jove. Mm-hmm. Pot passar perfectament, ha de ser que es decideixi una a fer-ho, no? I, per acabar, us hem dit que no parlaríem d'actualitat, de què farà cada colla la propera setmana, el proper Sant Magí, que tenim a prop, però sí que, i ho hem mig apuntat una mica abans, que tot allò, tot el que hem passat aquests 10 anys, una de les conseqüències, potser l'estem començant a veure, que s'ha de repensar, si volem continuar amb aquesta exigència, com fer-ho. No sé com heu vist, sobretot ja una mica al final de la temporada passada i aquest inici de temporada en què sembla que les coses estan començant com a mínim a canviar. Ara ha començat el mes d'agost i segurament anirem a grans diades i on tot tothom apretarà, però fins ara sembla que enguany tots anem parlant de que o s'està normalitzant o està havent-hi una rebaixa en les estructures i en la intensitat castellera. Això havia de passar? O creieu que encara passarà més en els propers anys? Bueno, jo, clar, jo puc parlar de que crec que és cíclic i històric, no? Hi ha, més a la història dels castells, hi ha hagut èpoques, de, per molts motius, doncs de pics de molta intensitat, de menys nivell. Evidentment, segurament, el que hem viscut des del 2014, 15, 16, bueno, fins l'any passat, no? És una època, estic pensant així, no? D'èpoques d'un creixement molt alt. Hem arribat a un punt molt alt i penso que ara la normalitat, no? A vegades ho parles amb gent de saig, ostres, són pocs, home. No sé, no fa massa, el Firagós no fèiem castells de 8, no? O la gent a l'assaig, a l'agost, sempre les colles patien molt per les vacances, és a dir, coses normalitzades que ara tornen a passar una mica i hi ha molta gent doncs, que no se'n recorda i tampoc no fa tant, no? Llavors penso que l'important de cada colla i de cada cap de colla és saber llegir molt bé la gent que té, la temporada que pot muntar i segurament no podrem arribar a un pic alt tota la temporada, però sí que anar fent els pics que, a les diades importants. No? Això passarà més anys? Creieu que això ha vingut per quedar-se, aquests pics? Bueno, jo suposo que hem sabut estirar molt aquests anys. Sí, ha durat molt. Llavors, és possible que en aquest estirar hagin fet un sobreesforç tots plegats i ara potser costi una mica també tornar-ho a normalitzar. Però si les colles puntualment poden donar un o dos pics per temporada i cadascú pot anar modulant les seves satisfaccions internes, tampoc ho veig un drama. És a dir, tothom buscarà el nivell de confort on no cremar la seva gent i tenir aquells punts d'alegria i d'eufòria que et donin vitalitat i motivació per seguir endavant. I potser d'aquí 10 o 15 anys hi ha una generació jove que ens supera a tots i tornen a... Jo crec que de tot el que hem fet se n'ha d'aprendre coses bones i jo crec que els dirigents futurs sabran digerir-ho, això. Nois, hem d'anar acabant. Només una pregunta a cadascú. Roger Peirot, es plantejarà o tornarà a ser cap de colla alguna vegada? No crec. Jordi Sentís, no. Es plantejarà tornar a ser cap de colla? No. Manuel Urbano? Les segones parts mai seran ser bones, diuen, no? Em quedo amb el Sant Úrsula del 2016, i aquí penso que millor que això. No ho deixaré. Per no comparar, potser millor que no. Helena, tu creus que t'ho plantejaràs mai? Jo, bueno, te passa pel cap, no? Però dius, poses els peus a terra i dius, frenem, no ens tornem a enredar. Jo que tinc molta esperança amb la meva filla, l'Anna, que pinta com a cap de colla i quan estigui ella cap de colla i al costat. Doncs Anna Torrell, potser la tindrem com a cap de colla, ara és l'aixecadora, per exemple, aquest fantàstic Pilar que té la colla jove, els xiquets de Valls. Moltíssimes gràcies per haver vingut, us hem fet venir fins aquí i hem volgut compartir amb vosaltres aquests 200 programes, heu estat protagonistes durant molts i molts programes del Finet i pel Mig, alguns durant molts i molts programes del Finet i pel Mig, heu vingut al programa, us hem emprenyat moltes vegades i ara doncs, us hem emprenyat una vegada més. Roger Peiró, moltes gràcies. Jordi Sentís, moltes gràcies. Helena Llagostera, Manel Urbano. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Nosaltres continuem aquí al Festival Nòmad, tanquem la tertúlia, aquesta tertúlia especial dels 200 programes i continuem aquí al restaurant que tenen els amics del Sorric, al Festival Nòmad, perquè ara vindran el Carles, l'Aina, el Quico i farem una mica el final de festa d'aquest programa especial 200 aquí al Festival Nòmad, al Sorric. Només un punt més d'actualitat perquè us hem de dir, la
l'agenda als castells les diades que tenim de cara als propers 7 dies. Comencem el repàs a l'agenda dels propers dies aquest mateix dijous amb dues diades. La primera a 1:15 del migdia al carrer del Doctor Robert de la Bisbal, on com cada 15 d'agost es donaran cita les dues colles de Valls, els castellers de Vilafranca i els anfitrions, els bous de la Bisbal. Una diada que es podrà seguir en directe a TAC 12. El mateix dijous 15 d'agost a la tarda, al carrer del Cos del Bou de Tarragona, també viurà una diada tradicional amb l'actuació de les festes de Sant Roc amb la participació de la Jove de Tarragona i els castellers de Sant Pere i Sant Pau. Ja dissabte i en directe també a través de TAC 12, a les 7 de la tarda se celebrarà la diada de la Festa Major del barri barceloní de Gràcia. Els locals castellers de la Vila de Gràcia els acompanyaran les Joves de Valls, els Xiquets de Reus i els castellers de Vilafranca. I per tancar el carrusel d'actuacions d'aquest cap de setmana, ja dilluns arribarà una de les grans cites de la temporada. Com sempre, al punt del migdia del dia de Sant Magí, la plaça de les Cols acollirà les quatre colles de Tarragona en una actuació que, com sempre, també es podrà veure a la televisió pública del Camp de Tarragona. Seguim el Nomad Festival, hem canviat d'ubicació, hem deixat el Sol Ric, estàvem fent la tertúlia al Sol Ric i hem canviat l'ubicació per tancar ja el programa, aquest programa especial número 200. Àlex, tertúlia enorme avui amb quatre grans, eh? T'ho has passat bé, eh? Home, estat espectacular. Veia que estaves fora, estava allà al costat, Carles Cortés, mirant la tertúlia. Fantàstic. I el Quico també hi era. A què t'ha agradat? Mira, allò del m'ha agradat, no m'ha agradat. Sabeu què m'ha agradat? Que els quatre caps de colla ens, i ha quedat reflectit, han sabut jugar molt bé el paper d'ex-caps de colla, clar, que és no intervenir, contestar quan se'ls hi pregunta internament, discreció, que facin els nous. Això t'ha agradat molt. Això t'ha agradat. Clar, Aina, tu com has anat a pasturar per aquí el Nomad? Sí, és que és molt xulo això. No, no, xulíssim. Home, si podeu veniu, perquè realment és una passada i hi ha molts espais i m'he perdut una mica. S'ha perdut fins al 17, eh? El Nomad, ja ho sabeu, eh? Fins al 17 podeu venir al Nomad. Però escolteu, ara estem els quatre presentadors actuals del Finet, per aquí faltaria una persona que avui no podia acompanyar-nos, però Àlex és una persona que és qui va ser l'ideòloga del Finet i pel mig. És qui s'ho va inventar. Potser no estaríem aquí i segurament no, no ens diríem Finet i pel mig, això segur. No sé quin nom tindria el programa, tindria un altre, però segur que no és Finet i pel mig. Doncs anem a recordar-ho. Per què Finet i pel mig? Com va néixer tota la història? Doncs amb la persona que va ser l'ideòloga del programa. Avui fem el 200. Doncs la Raquel Sans és qui va pensar que seria Finet i pel mig i ens explica per què i com. Molt bones i benvinguts al Finet i pel mig, el programa d'informació i anàlisi casteller que estrenem avui a TAC 12 i que també podreu seguir a través de Canal Blau Televisió i Maricel Televisió. Un programa amb una terminologia castellera, Finet i pel mig, que intentarem aplicar-nos a nosaltres mateixos, perquè hem d'anar amb molta cura a l'hora de no només explicar-vos el que ha passat en les jornades castelleres, sinó també el com. Ho intentarem fer amb humilitat, amb la humilitat que comporta ser una televisió local, però sí amb certa ambició, perquè no només centrarem la nostra mirada en les colles del nostre entorn, de les nostres comarques, sinó que també intentarem anar una miqueta més enllà i parlar-vos en general del que ha succeït en el món casteller. Finet i pel mig, un programa que esperem que us agradi i que no farà només una servidora, sinó que comptarà amb la inestimable ajuda cada setmana del nostre col·laborador, el Jordi Andreu. Jordi, molt bones, què tal, com estem? Hola, molt bones. Bé, i disposat a parlar de castells, intentar explicar de la manera més humil, com deies abans, possible, doncs tot el que hagi passat en l'actualitat castellera i la manera com se fan i es deixen de fer els castells. Comptarem amb les imatges que comptem. Havíem de buscar un nom per un programa casteller i la veritat és que estaven tots ja molt agafats, no? No sé, hi havia el Tres Rondes, hi havia el Terços Amunt, llavors buscàvem un nom que fos genuí, que fos singular i després de rumiar-hi, doncs, bueno, se'm va acudir Finet i pel mig, que era un crit que sempre es fa a la canalla doncs perquè pugi bé i mira, així va ser. He de dir que el primer impacte, quan vaig proposar el nom, va ser una cara de com? Finet i pel mig, de veritat. Però al final vaig convèncer el Xavier Balló que al final el va acabar comprant, va apostar pel nom i mira, 10 anys ja de Finet i pel mig. Valoro en primer lloc l'aposta de TAC 12 pels castells.
no? Perquè sí que és veritat que és una tele que ja neix apostant clarament pel fet casteller i entenent que era un producte genuí del Camp de Tarragona i que calia apostar-hi. Després, doncs 10 anys amb professionals que hi han anat passant, amb gent que s'estima això dels castells, no? Perquè al final fer castells, parlar de castells és molt sacrificat, són molts caps de setmana, bueno, i la veritat és que això vol dedicació i per tant tots els professionals que hi han passat doncs s'estimen molt el fet casteller i d'aquí segurament l'èxit del programa. Jo crec que aquests 10 anys de Finet i pel mig han viscut una de les èpoques més daurades del món casteller, hem vist coses tan extraordinàries com el 3 de 10 i el 4 de 10 en una mateixa actuació o la facilitat amb què moltes colles han aconseguit castells nets, però també hem vist com colles doncs, que en principi eren més petites han evolucionat moltíssim, no sé, em ve al cap ara així, no? Com un exemple els castellers de Sant Pere i Sant Pau que han evolucionat moltíssim també durant aquests 10 anys i la veritat és que crec que 10 anys de món casteller, de viure aquesta evolució, de viure aquest creixement i de viure aquesta època daurada. Hem vist quins castells van fer les dues colles vallenques en la diada tant de Completes com de Sant Joan, però pararem atenció especialment en la consecució dels dos tresos de nou. Veurem la manera com es van lligar. Si et sembla, si disposem ja de les imatges, començarem analitzant primer el de la Colla Vella. M'encanta que el Finet i pel mig sigui per friquis castellers. De fet, ja va ser concebut com això, no? És a dir, volíem un programa de castells que parlés de castells i que parlés de castells de la manera en què en parlen els castellers, no? Que és doncs, comentant si el 4 s'ha agafat molt obert, si aquella colla hauria d'haver sortit de 3, si potser era més recomanable haver fet el 2 a l'altra actuació. És a dir, parlar del que parlen els castellers, no? Que ens agrada molt parlar de castells i de fet, teníem ganes d'analitzar els castells tècnicament, de poder valorar-los tècnicament i de parlar de castells sense haver de parlar d'altres coses, simplement poder parlar de castells, que és el que ens agrada. Gràcies a la Raquel, evidentment la ideòloga d'aquest programa del Finet i pel mig, que avui per situacions logístiques no podia acompanyar-nos, però segur que li hagués fet il·lusió que estigués amb nosaltres. Una cosa, Àlex, què has preparat? No riguis, Aina. No riguis, que et surt la moto. Què has preparat, Àlex, per tancar? No, bueno, són 10 anys. Ha estat molt bé veure la Raquel al primer programa, molt joveneta, yeah. I donant peu al programa, però és que tots tenim un passat. Alguns més. Que vagi bé, marxo. Adéu. Jo t'acompanyo. L'Aina la que menys. Però si tu estàs igual, Quico. Però hi ha uns tres que tenim un passat, ja diem els tres, i per tant, home, ja que estem al programa 200 i portem quasi 10 temporades, està bé que també ens veiem com érem els primers programes que vam fer cadascú al Finet i pel mig. Ojo la moto del final. Molt bones, com estan? Benvinguts a una edició més del Finet i pel mig, el programa de TAC12 d'aquesta casa d'actualitat castellera. Oh, molt bona actuació de les dues colles, per tant, una gran actuació del Sant Joan d'enguany. La nostra feina serà explicar-ho i fer-ho, almenys aquesta és la intenció inicial, com s'ha de pujar en un castell, és a dir, Finet i pel mig. Enguany també hi haurà entrevistes i per això tenim enguany el Carles Cortés. Molt bones, Carles. Què tal, Àlex? Com estàs? Què tindrem en aquesta segona part del programa? Doncs mira, avui per començar, i ho havíem de fer així, ho havíem de fer d'aquesta manera, estarà amb nosaltres Alfonso González. És el president de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. Aquest és el paper que creiem que ha de tenir la Coordinadora de Colles Castelleres. Soc David Lobo, soc estudiant d'Enginyeria Elèctrica a la URB, també soc casteller dels castellers Sant Pere i Sant Pau i també actuo com a cap de colla de pataquers de la URB. Molt bones, benvinguts al Finet i pel mig, el programa d'actualitat castellera de TAC12, que avui comença la seva cinquena temporada. Uns 170 castellers de la Colla Vella dels Xiquets de Valls s'han desplaçat a París, en aquest cas per participar en la campanya internacional per difondre el dret a decidir del poble català. Som al Tower Bridge, al punt final o gairebé final del viatge de les Joves de Valls a Anglaterra, a Londres. Va estar gust, segur, les Joves a Londres, va disfrutar d'aquesta jornada i va participar en aquesta activitat, aquesta iniciativa d'Òmnium Cultural, i va estar a gust també l'Àlex Alonso. Això és el que es podia ensenyar i el que es podia veure. Hi ha altres coses que no hem pogut veure. Que no caldrà que transcendeixin perquè no cal. Molt bé. Nosaltres tornem també amb una altra cosa, al Finet i pel mig, del que teníem abans, i és que no estem sols.
presentant el Finetti pel mig, Aina Mallol, molt bona tarda, benvinguda. Molt bona tarda. Amb l'Aina Mallol nosaltres volem posar-li aquest puntet de tècnica que a vegades ens falta als presentadors i als periodistes castellers, ja la coneixeu, castellera, excap de colla dels Xicots de Vilafranca. Aina, ens ajudaràs una mica a entendre millor com es fan això dels castells. Bueno, intentarem posar el nostre granet de sorra perquè la gent, com a mínim, pugui entendre una mica més aquelles coses que a vegades als ulls se'ns escapen. Molt bé, moltes gràcies, Àlex. Tots tenim un passat. Això t'ho recordarem durant molt de temps, que ho sàpigues. Sí, no, però si esteu igual. Sí, sí. El Quico. Esteu tots molt igual. Sí, sí, el Quico, tu ve la moto, eh? Escolta'm, faràs un racó de la tècnica de la moto o no? Sí, ho explicaré. Perfecte. Perfecte. Quico, què no t'agrada? Perquè abans has dit el m'ha agradat, però m'has dit... No, perdona, no m'agrada que em facis aquesta pregunta. Avui no toca. 200 programes, 10 anys, avui tot flors i viles i romaní. Això també és veritat. A més, el Nomad Festival... A més, estem al Nomad Festival, hem tingut una arrencada d'agost estupenda, amb grans actuacions, avui no hi ha res que no m'agradi. Molt bé, veus, això està bé, doncs avui li agrada tot el Quico. Escoltem-ho, que hem de tancar el programa, que se'n va com sempre el temps. Brindem pels 200 programes del Finetti pel mig. Salut a tots. Més. Home, o 400, o 500, o 600, perquè si l'Àlex ens tornarà a fer un altre vídeo. Clar, d'aquí 10 anys. Que vagi molt bé, que us esperem la setmana vinent al Finet. Recordeu que teniu la Bisbal, la Dia de Gràcia, Sant Magí, dilluns vinent, estarem en directe a la plaça dels Cols, i el Finet de la pròxima setmana serà en dimarts, el dia 20. També farem Finet, eh? Farem Finet i pel mig, número 201. Gràcies a tots, que vagi molt bé. Salut. Salut. Salut.